Benvingudes a... Bueno, ja sé que ja no plou, però bueno, jo per si acas. No em mireu així, que les tarragonines i tarragonins, a la mínima que cauen 4 gotes, per aigües, no sortim de casa, no fem res, així som. També és veritat que a 4 gotes la ciutat es cau. Jo no ho entenc. Si no, mireu, aquest cap de setmana, la zona habilitada pels gossos a la platja del Miracle, destrossada. I ja veus tu, per 4 gotes. I el que em va sorprendre de tot això és Carla Aguilar, no? Defensora de los animales, no? I que és iniciativa seva, aquell espai. No es va queixar, no va dir molta cosa, no? Després també vaig comprovar que està seguint la tècnica socialista, la tècnica PSC Tarragona, que és anar a molts llocs i queixar-se al govern. Foto, tuit. Foto, tuit. No? Un estilo campanya del quios de la Imperial. I clar, vaig veure que tenia molta activitat i suposo que no va tenir temps. Però bueno, a veure, què he dit? Tècnica PSC. Però la patente, el copyright, el té Begoña Floria, eh? Se li ha de reconèixer. Que per cert, parlant de Begoña Floria, bueno, no sé si sabeu que pobra va coixa, no? Va amb crosses i... Jo volia fer un llamamiento, no?, a les persones que l'estiguin ajudant o la persona encarregada de la seva rehabilitació. Vamos, vamos, por favor. No sé, sisplau, anem avançant això, perquè és que sabeu què passa? Que ara suposo que l'està així pobra, doncs, encara té més temps per tuitejar. I està tot el dia amb el mòbil i tot el dia tuitejant. I no para, i no para, no para. I clar, és que, vull dir, també hi ha una altra cosa, que no sé si és que s'està medicant o amb això de la cojera, no sé, però és que crec que té pèrdues de memòria. I això ja ho dic jo, preocupada. Perquè és que a vegades, bueno, pèrdues de memòria, concretament als 12 anys de govern socialista aquí a Tarragona. Perquè és que a vegades es queixa de coses, no?, o reivindica coses que no s'han fet en aquests 12 anys. Llavors, no sé. Però, Begoña Floria, no et preocupis, que aquí a Golfes, aquí una servidora estarà sempre per recordar-te. Ballesteros, dimissió. Que per cert, us heu fet ja la foto de moda de Tarragona, el contenedor gegant que han ficat aquí al parc de la ciutat, al parc de la Quinta. Ara és la foto de moda, eh? O sigui, està traient protagonisme al patrimoni romà i a tot. Nan Pinedo està enfadado, pues òbviament. Però també, una altra cosa, també. Si l'objectiu no és conscienciar, perquè no ho hem ficat en un lloc una mica més visible, més transitable, no? Digo. Però bueno, allà està bé. Així també anem afegint coses. Al parc de la Quinta no sabem què fer, però anem afegint contenidors i coses. Però bueno. Ai, què tal la castanyada? O Halloween, o el finde, o el que sigui. Jo la veritat és que estic una mica trista. Una mica trista, decebuda, perquè m'ha costat moltíssim trobar paradetes de castanyes a Tarragona. Que no per mi, perquè a mi no m'ha agradat molt, però és que li volia portar a Berni Álvarez, el conseller socialista i entrenador del CBT. No sé, és que el vaig veure tan afectat, tan reivindicatiu, no?, que no hi havia paradetes a Tarragona, que, jolín, vaig pensar, troba-li algunes. Però Berni, tranquil, que seguiré aquesta nova tendència a la tarragonina, a lo grande, i et portaré 10 quilos de castanyes pa ti solito, eh? I així també celebrem la bona ratxa del CBT, vale? Que per cert, abans de marxar, sabeu que la comparsa de Carnaval Som i Serem Urban Style d'aquí de Tarragona es va presentar al Got Talent? Que van passar, amb el No de Risto, bueno, però van passar, cuidado. I que això m'ha fet pensar, no? I el Carnaval es farà o no? Jo espero que sí. I clar, estava pensant, hòstia, de què es disfressaran aquest any, no?, després d'aquesta parada i tal. I jo vaig a proposar idees, no?, a veure si me les compren. Podeu anar d'un collage representatiu de la brutícia de Tarragona. Cuidado, que teniu molt per elegir, eh? Un, doncs, de les cagades de Colom, o sigui, típic, mític. L'altre és una mica més complicat, pot ser una mica més abstracte, però el que jo dic, les rajoles saltarines, no?, que són rajoles, doncs ja, brutes de per si, però com no estan ben col·locades, aquests dies de pluja, no sé vosaltres, però jo els mitjons, xops.
I a part, és que clar, has d'anar vigilant, eh? El Jumanji, que he comentat altres vegades, increïble. Després també, pues, la nostra merda, la merda de Tarragona, efectivament. Varietat, caques de gos, bueno, inclús alguna pintura, no?, d'aquesta del carrer Bici. Bueno, teniu varietat, eh? Un collage, molaria. Si no, també podria ser com la vostra idea del que es podria fer al Banc d'Espanya. O la vostra idea del que es podria fer al pavelló de l'Anella Mediterrània. I inclús així li podríeu donar alguna idea als polítics que van una mica perduts. Però crec que molaria, eh? Així de Tarragona, no? Sí. Que per cert, parlant de carnaval, Xavi Puig, atento, perquè aquest any ho tens, ho tens. O sigui, aquest any, amb el carril bici, la baixada del Pajarito, home, per favor, s'ha de fer el carril bici a la Imperial Tarraco. Sí, per favor. Pensa-ho, perquè ho pots petar. Jo ho estic intentant. Cada setmana et dono idees per fer algú amb el carril bici. Arribarà el dia que s'estreni, no vagi ningú i em trucaràs. Però bueno, tranquil, que jo me les vaig apuntant, eh? Bueno, marxo, m'agafo el paraigües. Ja sé que no plou, però per si de cas, i que encara queden moltes rajoles saltarines, i així almenys les vaig tapant. I'm singing in the rain, I'm singing in the rain, tun tun, tun tun.